El procés de vacunació pareix anar accelerant-se a cada nova setmana a la Comunitat Valenciana. La regió vacunarà contra la Covid-19, previsiblement ja aquesta setmana, a la totalitat dels seus majors de 90 anys, un dels col·lectius de major risc. Abans ja ho han fet els usuaris i el personal dels centres geriàtrics i també els sanitaris. Una situació que han avaluat aquest passat cap de setmana els principals responsables autonòmics. Ara, l'objectiu és que la vacuna contra el coronavirus arribi quan d'abans a la major part de la població. Per això, Sanitat Universal, Polítiques Inclusives i Presidència han acordat enllestir punts de vacunació massiva cara al mes d'abril, quan s'espera començar a vacunar més població per l'augment de dosis previst. Cada departament sanitari, com a mínim, tindrà un punt de vacunació massiva que ha de complir diversos requisits. Entre ells, el de fàcil accés per a tothom, el del tamany per a mantenir les distàncies i el d'estar ben comunicat. Un fet que fa que a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà la destinació preferent siga Alcoi, on l'Ajuntament ja va presentar 10 opcions a Sanitat per a poder vacunar en massa. Tot apunta que la ciutat dels Ponts albergarà aquesta campanya bé al poliesportiu Francisco Laporta o bé a la plaça de l'Arrac, zones que, en qualsevol cas, comptaran amb transport gratuït per a la població. La ciutat de València, per exemple, serà la ciutat de les ciències, a Alacant serà la ciutat de la llum, a Castelló el Palau de Congressos i els tres hospitals de campanya i a ells IFA. Això són els espais on se concentrarà en les grans ciutats els espais principals. També en totes les comarques hi haurà un centre de vacunació i en algunes comarques, per supost, hi haurà diversos centres de vacunació. Del que es tracta és d'aconseguir el més ràpidament possible la vacunació, que és la gran esperança, és la gran oportunitat d'avançar directament cap a la normalització de la societat, de la vida valenciana. Aquest procés de vacunació massiva començarà en abril, després de que les dosis arriben a altres sectors prioritaris, entre els que es trobarien l'hostaleria o la docència. De complir-se els terminis que baralla Sanitat Universal i que dependran en bona mida de la disponibilitat de vacunes per part de les farmacèutiques, el 70% de la població valenciana estaria ja vacunada en arribar l'estiu. Durant les properes setmanes se continuarà acabant la segona dosi de residències, que totes ja han rebut la primera, i ara se continuarà en tot l'espai sanitari per tal d'aconseguir que en les properes setmanes tinguem ja la immunització en tots els grups primers. A partir d'ahir, ara estan continuant també ja les persones majors de 90 anys i l'horitzó de la vacunació massiva se planteja de tindre-ho tot preparat per a l'1 d'abril. A partir de l'1 d'abril no sabem encara a hores d'ara quantes dosis tindrem, però tindrem preparats aquests grans espais per a la vacunació massiva. Tot i l'esperat increment de la immunització contra el coronavirus, des de Sanitat Universal segueixen insistint en la necessitat de mantenir les mesures de seguretat sanitària, més encara amb l'arribada de la Setmana Santa, per a la que Puig opta per mantenir el tancament perimetral de la Comunitat Valenciana. L'objectiu és impedir que la Pasqua tinga el mateix efecte pandèmia que va tindre el Nadal.